Actualment, el Club Gimnàstic Olot Osona és una de les entitats esportives amb un creixement més destacat de la comarca, amb llista d'espera per entrar-hi. Per tal de poder absorbir la demanda, el club vol fer entrenaments de dilluns a divendres, amb l'entrada de la nova temporada, un fet que permetia garantir millor les distàncies de seguretat entre les esportistes. Repartir les nenes que hi havien de no competició aquells dos dies, més les nenes que estan de llista d'espera, també que puguin entrar a entrenar aquests dos dies amb aquests dos torns. D'altra banda, aquest canvi també permetria poder arribar a nens. Actualment només hi ha noies al club i l'entitat tampoc disposa de material específic per garantir la seva entrada. Per aquest motiu es començaria creant una escoleta on la diferència de material és menys important. El que s'ha plantejat és que nens que els agradaria provar la gimnàstica artística de petits o una mica més gran, que vulguin fer algun tipus d'acrobàcia o alguna cosa que en podríem parlar, doncs que puguin entrenar juntament amb les noies petites. El Club Gimnàstic Olot Osona té actualment més d'un centenar d'esportistes en comparació amb la dotzena de practicants que teníem fa 6 anys.